Quina és la millor inversió que pots fer? Ostres, no ho sé. La clàssica resposta a aquesta pregunta sempre és inverteix en tu mateix, no? Inverteix en formació, inverteix... I jo crec que estic d'acord. Jo diria que no és que inverteixis en formació, sinó que inverteixis en curiositat. Clar, jo per mi ara mateix és l'interès compost. Ara que hi entenc, perquè és una cosa que, segons el que jo sé, que tampoc és molt, l'únic que has de fer és estalviar i sí que hi ha possibilitat de perdre com a tota inversió, però si a mi m'haguessin dit quan tenia 16 anys que fiquem 10 euros al mes, ara en tindria molts, doncs potser ho hauria fet, saps? Depèn de què vulgui dir la millor inversió. O sigui, la millor inversió en quant a rentabilitat, doncs jo què sé, no sé, criptomonedes o la borsa o coses així, no? Depèn del que signifiqui millor, és a dir, la millor inversió és el moviment que sigui que a mi em permeti guanyar el màxim de diners sense fent que hi hagi un mínim de persones damnificades. Buah, el tòpic total, no? Invertir en tu mateix. Es diu sempre, però crec que és una veritat oculta, perquè molta gent ho coneix, però no ho du a la pràctica. La que em permeti destinar més temps, o la que em permeti a llarg plaç destinar més temps a allò que m'agrada més fer. Per exemple, estar amb la meva família, estar amb la gent que estimo, o tenir temps per mi. Tot el que vagi relacionat amb això és una bona inversió a llarg plaç. Moltes vegades diem, no, inverteix en tu mateix, inverteix en formació, i llavors et penses que tu compres un curs de 10.000 euros o fas una carrera de 10.000 euros o el que sigui, i tu ja tens coneixements. No, per mi el que realment et farà obtenir aquests coneixements és que tinguis la necessitat d'aprendre. I per tenir la necessitat d'aprendre necessites tenir curiositat. Has de trobar aquest nen que tenia la curiositat i per tant jo crec que l'has de recuperar i inverteix i dedica-li temps a alimentar aquesta curiositat. La millor inversió que pots fer ara sempre ha sigut estudiar, aprendre. Hi ha molt tipus d'inversió, aquí estem parlant econòmicament, però és que també pot haver inversió professional, o sigui, inverteix en el teu futur, inverteix en els teus valors com a persona. Fer voluntariat, per exemple, per mi és una gran inversió cap al desenvolupament personal i no necessàriament apareix en cap anàlisi econòmic. Clar, també és per què vulguis utilitzar els teus diners. Vull dir, si jo el que vull amb els meus diners és que tenir un rèdit social o jo què sé, o no m'importa gastar-me els diners en una cosa que jo sé que no em traurà benefici, doncs això per mi no em trauré benefici econòmic, però sí un benefici personal, doncs jo què sé, anar a viatjar. Anar a viatjar durant 2 anys, tot pagat, doncs és una molt bona inversió a nivell personal. Ja s'ha acabat el vídeo, però ara ve la part més important i és que tu em donis la teva opinió a la pregunta que he fet. Deixa'm un comentari. De fet, també, si vols que et faci una entrevista amb tu i que vinguis a xerrar aquí amb mi d'alguna temàtica relacionada amb l'economia, fes-m'ho saber. I important, que me n'he oblidat. Recorda subscriure't, donar-hi un like i comentar sobretot la teva resposta. És bastant important, si no me n'oblido. Ens veiem al proper.